El Mallorca s'apropa a tots al racó de l'illa i avui ha donat el sus a la setmana que dedica al poble de Campos. Company, Dalmau, Àlex Serrano i Àngel Sánchez han visitat els clubs esportius de Campos al camp de futbol municipal. Parlaments, fotos i grans records que germanen el mallorquinisme i els joves campaners. També han rebut l'estima dels aficionats Javi Recio, Pepe Gálvez i Alfonso Pérez. Després, visita obligada a la Penyes Vici al bar, on la batuqueada ha rebut a tota l'expedició a ritme de tambors. El president de la Penyes Vici Sebastià Badell, ha agraït que el Mallorca dediqui aquesta setmana a Campos. Els jugadors i Javi Recio han rebut un detall de la penya i el club li ha fet entrega d'una camiseta del centenari. Aquests 100 anys agafen més força quan hi som tots junts.